mestressa del ball i per tant sóc la primera. Vosaltres aneu al darrere. Que no, que ja n'estic dit. Fa 25 anys que aguanto que vos passeu al davant i enguany els meus ous que planto. El que diu? 25 anys? Sí, senyora, un quart de segle. Jo no havia ni nascut i ja era un xiquet de teta. Ei, vos el que teniu és que... Pau a la terra, sisplau, que el món ja hi ha prou xivarri. Avui fa 25 anys que va néixer al nostre barri aquest petit ball parlat. Que sempre ha estat dedicat a mi, a Maria Cristina, i al ser reina sempre fet un ou que em surt de la petxina. Em manxo molt més marrana. Jo dic el que em doni la gana, com si em vol fotre un pet. Ben tocada del bolet. A part del tolinet, no t'esquitxi la sotana. I ara ordeno per decret que sigui prioritari celebrar un aniversari amb un petit numeret. Músics, toqueu! Aquí és, fa molts anys, a la una. Aquest xivarri. Doncs així, vist a distància, la samarreta i l'estil sembla un jugador del Barça que al cap hi porta un pernil. La veig tan il·luminada que pels colors tan brillants sembla de truita amb sobrassada. Truita em faré dels teus ous i del rabo fuet d'espunya. I qui ets tu muntant aquests ous? L'avinguda Catalunya. Avinguda Catalunya és el nom que m'han posat, però com que sóc més moderna em podeu dir la Puncat. No sóc aquí de visita com un guiri qualsevol, sóc aquí per quedar-me, tant si es vol com si no es vol. Formo part d'aquestes festes amb el mateix dret que tu, però si sóc més del barri que els Talleres Vallverdú, això és mentida podrida. I si us dic la veritat, del barri no ho és sencera, que només ho és la meitat. Teniu raó. Tinc dues parts. La part dels del Camp de Mar que toca més a muntanya i aquí som més de mar, que no som gent de restanya. Així doncs en què ens quedem? Amb el mar o amb la muntanya? Tu més començant per dalt que jo penjo la castanya. Ah, prou! Ho sento, no em puc partir. Soc Catalunya completa i qui em vulgui dividida que se'n vagi a fer punyetes. I... Viu sola, Catalunya. Visc a casa la madrastra, però m'independitzo aviat, perquè és que allò és un desastre. Cap a finals de setembre viuré en un pis tota sola, perquè em passo per les calces la Constitució espanyola. M'incorporo a aquestes festes, però no estic convençuda. Sou carrers, vies modestes, jo en canvi sóc l'avinguda. Ha parlat una diagonal. Ves que et donin pel detrás. Tens més fums que aquell xaval, el pequeño Nicomás. Va, prou! No sigueu tan bruts, com més serem? Més riurem? Sembla el Salvador de Lux, amb l'Olvido i la Belén. I ja em posareu calés per fer créixer la guardiola? O tampoc teniu un duro, com va dir la Fatosola? La meitat del meu subsidi, Madrid, me'l treu de les mans. Sí. I el poc que em queda m'ho foten els corruptes catalans. Per favor, si està pagada, no tenim res en comú. Esteu molt equivocada, perquè entre tots dos carrers tenim quatre cantonades. Allà on hi havia el sex shop, han canviat el xiringuito. I en lloc de polles de plàstic, ara hi venen pollo frito. Que no podeu dormir quan fan festes al Saavedra. Què va? Foten tant soroll que se'm belluguen les... Què? Pedres. Ah, jo tinc el carrer més lluny i arriba un soroll brutal. El teu soroll són les obres que fan a la Monegal. I els de dalt, dels de la música.
Cívica i del Teatre Infantil, però s'hi han fet que marxés del barri, hasta la Guàrdia Civil. I ara, a la Casa Quartel, hi han instal·lat un hotel, només per coloms i rates. Que no! Què hi diu que faran? Pisos tots de protecció oficial, que seran per socialistes de la Espanya Federal. I la porta lluny d'allà, més que un carrer, és una gruta. Oh, que es veu que antigament tenia casa de putes. El meu carrer fa salut. Tinc farmàcia i hospital. Soc jo la que tinc entrada de la farmàcia central. Vos calleu que el basar xino us ha baixat la persiana. Se n'obren altres negocis. Sí, un club de marihuana. I vos què? Jo. Al vostre carrer hi ha un rètol del Comproro. I més amunt, una ANC, també ven moro i el moro. El moro és marroquí, un fruiter tranquil i honrat. El meu és paquistanès i és heroi de l'any passat. De l'any! Fa uns anys van venir a robar, però el Paqui va veure el lladre i gràcies a això el van pescar dos o tres Mossos d'Esquadra. Doncs aplaudim amb afanys a l'heroi de fa dos anys. Has parlat del meu carrer. Ah, sí, per poc no se'ns passa. I tu, cronista CC, que més de carrer tens plaça? La plaça no va al meu nom, però sí està com a casa. És ideal per fer-hi un tomb. Té banys, quiosc, la terrassa... I la merda de colons! Ja han fet el repàs del barri. I ara, què hi ha inaugurat? Escolar, no tinguis tanta pressa, que això no s'ha acabat. Ara, toca repassada a Tarragona ciutat. Després de les eleccions, no ha canviat el panorama. Han entrat regidors nous, o sigui, més gent que mal. També han entrat Ciudadanos, que així d'entrada, no sé. Cada cop que obren la boca, sento flaire del PP. Del PP no em diguis mal, que han perdut tres regidors i el magne de l'Alejandro s'ha fet més petit que un gos. Calla, notícies d'última hora, última telatiua. A veure, no, que es veu que a Tarragona no podia pillar catxo i ara marxa a Barcelona en lloc de la Camacho. Oh. Doncs mira, els republicans han passat de 0 a 4. Diu que estan tan contents que deixaran el psiquiatre. Oh. I els convergents van canviar la victòria per sardines i han anat perdent, com qui va de cagarrines. I diu que volen fer neteja els dos hippies de la CUP. Doncs més val que s'arremanguin que hi ha merda per un tub. I si els de la CUP ja penquen, pots seguir tan pensativa mentre escalfa la butaca aquella d'Iniciativa. Van guanyant els socialistes, tot i que van perdre tres. Però, com diuen ballanceros, de collons, això no és res. Fa poc d'aquest curs històric, de moment tot quietet. Potser hem dit alguna cosa dels jocs del 2017. És que aquest és el problema que tenim a Tarragona, que el que entra de regidor de seguida s'empoltrona. Han de passar 100 dies abans que els podem criticar, però l'any que ve que es prepara, que els podem despallejar! Ara toca inaugurar, talla la cinta amb tisora. I proposo per enguany que la talli una senyora. Doncs aquí som dues dones i haurem de resoldre el tema perquè som incompatibles, com la Guirra i la Carmena. Ai, vols dir que val la pena? I per què no ens fem amigues? Oh. Passegem pel Parc Saavedra? Vine, se mengeu les figues! Què? Que he collit una figuera! Què et pensaves, animal? Jo ja tenia trempera. Trempera intel·lectual. Millor vine a casa meva, a l'hora de la Riera. I així, mentre xerrem... Se podeu menjar la pera! Però què? Cai collit! Una paella! Així doncs, ja són amigues? I no hi haurà més tensió? Ni una mica de violència? Com la Rita Barberà, amb sempre una abstinència! El calorer, el calorer, el calorer, el calorer faller! Aquestes es porten bé i no muntaran cap pollo. Som com Unió i el PP, que no t'aveu un rai. És per mi una gran gesta i una gran satisfacció el fer la inauguració d'aquesta esplèndida festa. Celebreu-la amb il·lusió i amb ganes de fer xivarri. Perquè aquest és un gran barri. Fins a la festa major!
senyora. Vinguda a Catalunya. Aquí. Sanaúja i pedà, eh? I coronista, se sé. Escolteu quatre paraules que havia de més. En aquest barri, els borratxos, ara fan de jardiners i es treuen la manguera i reguen tots els carrers. També els nostres jubilats reguen més que de costum i necessiten un lloc per no pixar-se al damunt. Necessitem amb urgència un vàter públic com cal per buidar la bufeta de la gent en general. I ara, reixarem dels bars. Que posen barra i terrassa. Però quan donen per la festa per els 10 euros és massa. Bars, no sigueu tan garrepes, que per festes feu calat. Si no, us donarem de propina tot el que ens surti per baix. I així acabem aquest ball. Passeu tots molt bones festes d'aquest ball. Ja s'ha acabat! Músics, toquem. Thank you.